Sota taules. Amb el Guiu I la Gina. Benvinguts Benvingudes, benvingudes. a un altre capítol de Sota taules. Veieu que avui estem els tres junts. Per començar, estem gravant a casa meva, que això no ha passat mai. I avui estem els tres davant de la càmera, perquè com ja hem fet alguna altra vegada, avui és el capítol final de temporada. No. De fet, Arriba una miqueta abans, el final de temporada del que sol passar. sí, i és que no és només el final de la temporada, sinó que és el final de Sota taules. Tal com el coneixem. Sí, avui, amics i amigues, és l'últim capítol del podcast de Sota taules, perquè, evidentment, Sota taules arriba al seu final, tal i com el coneixem El fins fin avui. d'una era, col·legues. El fin d'una era. Sí. Oh, Dios mío. No, però bueno, avui bàsicament parlarem de per què aquesta decisió, per què hem decidit que ara és el moment de que sigui el final. Farem també algunes revisions de què ha sigut Sota taules durant aquests 2 anys i mig, 3 temporades. De throwback, no? Una miqueta de Sí, recap. i portem també alguna sorpresa amb material audiovisual inèdit que no ha sortit mai a la llum. Així que, oye, Agárrense, Agárrense. perquè oro, Se vienen oro que hem curvas. desenterrat. em donarà un cringe, tio. Però bueno, Tinc por. ja, jo també tinc Inclús por. jo que ho estava gravant també sentiré temps. Que mal, que mal. Bueno, no passa res. Anyways. Comencem una mica des del principi, Sí. perquè hem pres aquesta decisió. O sigui, al final portem 2 anys i mig fent aquest projecte, que va començar com molt des de la il·lusió de anem a fer alguna cosa junts, anem a generar referents... no només generar-los, sinó com tindre'ls com en un mateix espai Sí. i poder-los apropar A nosaltres i a la gent que Sí. ens escolta. Exacte. I amb el temps ens hem anat adonant que doncs, cada vegada se'ns estava fent més feixuc, cada vegada també ens adonàvem doncs, que cadascú té les seves vides, hem tingut a moments més temps, a moments menys temps, i ara era un moment on no podíem sostenir. Necessitem prioritzar altres coses. Sí. Aquest arbre estava absorbint molta aigua i Sí. ja sequera. Sí. Sí, ho deixem amb molta pena, amb molt carinyo també per aquest bebecito que ha sigut Sota taules durant aquest temps i la veritat que, ostres, jo crec que ens ha ensenyat molt aquest projecte de com treballar, de nosaltres, de fer xarxa. Sí, I de la comunitat, de la gent que ens rodeja, de la gent que veiem a les xarxes i de sobte els enviem un missatge i apareixen a casa nostra Sí. o on sigui Sí, un on ens obren capítol les random. cames. Exacte. Sí. O ens obren la porta de casa seva o ens conviden a fer una sopeta amb Sí, patata és veritat, i col. ens han convidat a sopar, amb eh? bledes. Uf, És que se m'havia aquella sopa- oblidat. Aquella sopa. Increïble. Que bona estava. Sí. Thanks, Capitano Barbaconya. Sí. Bueno, i thanks a tothom a qui ens ha estat escoltant durant aquest temps, a la gent que ens ha estat recolzant i, evidentment, a tota la gent que ens ha dit que sí a participar, que han volgut venir o I que a la ens han gent que ens deixat ha dit que dinar. no també, perquè ho han fet des d'un... Exacte. Des També a d'un tota la... no puc, no tinc temps o estic lluny, visc a Exacte. Madrid. I gent que volia però que no ha pogut i també gràcies a la gent que ens ha cedit espais i que ens ha ajudat oferint-nos eines i altres coses perquè puguem continuar, així que... Bueno, i gent que ens ha donat feina, també. Sí, Clar. Veient un capítol i dient ei, vosaltres, que feu això, podríeu venir a fer-nos una Exacte. xerrada de tal, no sé què. És com, aquí estamos. bueno, que això, després Ara en entrarem parlarem. en matèria, i Pere, que això se t'ha sortit i després el Guiu es cagaran tot quan hagi d'editar el so. Em sap greu, companys. Ja està. Arreglau. Després entrarem en matèria perquè, evidentment, hem dit que Sota taules s'acaba com el coneixem fins ara, però nosaltres tres seguirem fent coses. Però bueno, després entrem. Jo primer, abans de res, porto com un petit resum amb estadístiques de què ha sigut Sota taules durant aquest de temps, vale? Sota taules i numbers. Exacte. Numbers. Hem fet un total de 25 capítols. Espera't, això són 23 convidats, 22 convidats? Estàs comptant aquest capítol, també? No, 26 capítols amb aquest. Això, i 3 que són de final de temporada amb nosaltres? O 4, perquè n'hi ha un que era mig temporada?
Ara vols que conti els convidats també? No, 22 convidats, jo crec. Més o menys, sí. Pensa que 22 també convidats. amb Barjaula hem repetit. És veritat. I en capítols que hi havia 2 o 3 convidats. Exacte. Sí. Exacte, com amb la Lujuria i el Rim i el de... Vale, són més difícils de fer aquesta estadística. Sí, i amb Transversal també eren 2 persones. Sí. Bueno, uns quants convidats. Podríem dir que potser també han sigut 25 convidats entre una cosa i l'altra. Jo sóc un convidat també, llavors, Sí. senteu-me. El nostre capítol més vist és el primer de tots, el que vam fer amb TSH. Vam fer massa bona promo i des de llavors no... Sí. Té un total, ara mateix, quan he comprovat, té 337 visualitzacions. Ok. Déu-n'hi-do. També crec que és el que hem dit abans, no? Que la gent potser entra, xafardeja i va escoltar el primer capítol que vam fer i llavors per això és el que té més visualitzacions. Sí. El segon capítol més vist de tots, amb 293 visualitzacions, és el que vam fer amb Zoe Garcia, que es titula Autigénero. Perquè és que és un capítol molt interessant i Zoe ja parla molt del tema i suposo que tenir aquesta hora extensa de parlar en profunditat sobre el llibre i sobre l'anàlisi que fa el llibre, doncs a molta gent li interessava. I bueno, aquí no estem comptant les de Spotify. Aquestes són les Sí, de YouTube. són les de YouTube. Les de Spotify no les hem mirat, però perquè la majoria de gent ens mira per YouTube. El capítol menys vist és el de Seguridrat, amb Barjaula i Bibi Jafar, que té només 40 visualitzacions. No us va interessar gaire el que us havíem d'explicar en aquell capítol. Estàvem parlant d'un projecte que no va ser, saps? Exacte, també? Era exacte. Com, bueno, recordeu aquell Patreon, aquell goteo que vam obrir per un projecte, no sé què, bueno, al final no el farem. Sí, llavors, evidentment, a la gent va dir... Sobrepassades. Me la pelo. Sí. Me la pelo. És que creus això, ens han sortit molts projectes a partir de Sota Taules Que alguns... que alguns és que se'ns feien Exacte. too much i no s'ha acabat com podem fer. Mm. Però Bueno, sí, 25 capítols i un documental d'una hora i... Sí. Hombre! Sí. Sí. Que bueno, estem enviant-lo a festivalillos a veure què onda. Que bueno, és un docu bastant podcast, però està divertit de veure Sí, perquè és molt xulo. Hi ha coses xulotes. Sí, exacte. Vull dir que, mira, si té algun èxit en algun festival o alguna cosa, doncs serà... Anirem. Pues Sota Taula seguirà fent coses amb el documental Anirem aquest. comunicant coses per Instagram, això sí. Sí. Si hi ha alguna cosa d'això, estareu enteraos. Si hi ha alguna projecció a prop de casa vostra... Us enterareu. Més estadístiques. A nivell geogràfic, això ens ha sorprès bastant, evidentment la majoria de visualitzacions són d'Espanya, Catalunya, però també en tenim a Mèxic i a Egipte. Surprise! A Mèxic em pot encaixar perquè... Sí, si algú ens està veient des d'Egipte... Que ens digui alguna cosa. Que ens digui alguna cosa, un munt de sisplau. curiositat. Sí. Perquè a més un podcast en català queer, A Egipte, sí, no en tinc ni puta idea, però bueno... let's go. I bueno, la gent de Mèxic també, tot i que a Mèxic ens encaixa més perquè coneixem a gent que ha estat viatjant per Sud-amèrica, Mèxic i tal, i ens podem fer alguna idea, però a Egipte sí que estem... Completely Crec que a lost. Spotify hi havia més països, també. Pot ser, però bueno. Vols que miri? A YouTube ens ha dit també que tenim 50 espectadors recurrents. Ok. Gràcies a aquests 50 espectadors recurrents, suposo que vosaltres mateixos ja sabreu qui sou si esteu allà aixequeando cada capítol que pengem. I també tenim 200 espectadors únics, és a dir... Que venen, miren alguna cosa Sí, exacte. i se van. Que, també benvingudíssims. I tant! I jo em sé una estadística de memòria, perquè altres vegades que he entrat a Spotify per penjar un capítol, ho he vist, És el gènere. és que tenim un 15% d'oients no binàries. Ben bé que Sota Taula és un capítol per girls, gays and days. Sí. Girls, gays, I en última instància, gent que... Sí, gent masc, però cis, suposo, no? Sí. Sí, o sigui, exacte, com l'últim que tenim d'oients són L'últim és... homes. Hombres. Però bueno... Però bueno, Gràcies. ja és com... Hem arribat al públic que volíem arribar. Exacte, evidentment. YouTube també ens diu que la majoria de gent ens troba a través de la seva pàgina d'inici, és a dir, gent que ja ens segueix i que quan obren el YouTube els hi surt allà nou vídeo de Sota Taules i la gent fa ai, clic! Mentre estenc la roba, xaval! Exacte. Poca conya que a mi em surt, o sigui, entro al YouTube... Ja, a mi també em surt, em veig el Sota meu Taula, propi sí. jeto allà, sí. Bueno, ja m'he visto, Sí. però vale. I la majoria de gent ens mira des del mòbil. En segon lloc, els ordinadors
tercer lloc televisions i últim lloc tablets. Cosa que em sorprèn, que la gent fa servir poc les seves tablets, jo la faig servir molt. Home, clar. Bueno, jo crec que és com molt nicho, en plan, la penya que feu servir l'iPad el feu servir molt. Ja, això és veritat. I la resta no té. Sí. No tinc iPad perquè sempre necessito un teclat adjunto. Bueno, clar, jo no. Saps? Com... Bueno, i això són una mica les estadístiques... No, mentida, en tenia dues més d'estadístiques. Una que és... no, això, que si la majoria de gent ens troba des de la seva pàgina d'inicio o que ens busca directament o externes, és a dir, que cliqueu a l'enllaç de la bio. Clic de link in bio. Exacte. I aquesta no se'm carrega. No, sí, també el que acabo de dir. Perdó, m'he confós. M'ho sabia de memòria, perdoneu. És que la mal lista. Aquestes són sototaules en estadístiques, segons YouTube. I Spotify... I segons el tarro. I segons el tarro, que se'n recorda les estadístiques de YouTube. No, és que els he comptat jo. Tu has anat allà mirant... Amb nom i cognom. Mirant les no binàries de Spotify. M'agrada que surti això perquè, per exemple, a Instagram... No et deixen. Tu tens l'opció, quan et pregunta el teu gènere, tu tens l'opció de posar non binary... Però llavors, quan fas publicitat, no pots posar público non-binary. Exacte. O sigui, com a les estadístiques no apareix. I és com, per què s'ha recollint aquesta informació si llavors no me l'ensenyes? Perquè YouTube és homòfob i Spotify potser no tant. Ho són igualment perquè, bueno, coses, no? A veure que no. Corramos un tupido velo. Un tupido velo. He obert ara l'Spotify i aviam si ens dona alguna estadística més interessant. Jo l'estava intentant obrir, no se m'ha carregat, però bueno. No tinc l'Spotify Creators de l'altre podcast, no, de Sotataules obert, així que disculpen. There's a whole new app for you. Mira, espera, que ara m'està donant respostes. Bueno, a veure, que això és un podcast. Venga. Sí, no passa res. Sí, però sigamos. No, me l'està fent updatear. Bueno, no cal. Anyways. Curioses les estadístiques. Què ens hem portat nosaltres de Sotataules? Perquè, clar, nosaltres, sí, ja ho hem vist en aquest primer capítol que encara no hem posat, que vam gravar nosaltres com per practicar, ens veiem bebès. Jo estava calvo, el Guiu tenia el mateix cabell, però s'ha rapat i que ha tornat a créixer. I jo no tenia celles. I també tenia el cabell de color verd. No, encara. Encara no. Just abans de fer-ho. Jo el primer tenia flequillito, quan el tenia com modo bolet. És veritat. Bueno, el cabell creix molt. Anyways, sí. Los canvis. A part dels canvis físics, de que hem crescut juntis, hi ha hagut més canvis. O sigui, abans ho comentàvem de que al final Sotataules ens ha portat moltes coses. Conèixer molta gent, sobretot. Conèixer molta gent. Jo crec que també li he perdut com molt la por a... A una càmera? A una càmera, sí. A dos càmeres? A les càmeres, sobretot. A uns micros? Jo tenia com pànic escènic a certs nivells, però sí que era una cosa que, hòstia, jo quan anava al col·le, a l'Insti, havia de fer una presentació i era com... Som el grup 3 i el nostre és la cèl·lula eucariota. Literal. Però em feia molta cosa i alhora era una cosa que jo volia treballar perquè era com... Jo vull poder-me posar davant d'un públic, davant d'una penya i poder parlar, però perquè també em dona una tranquil·litat. Clar. Pues això, en plan, no tindrà por a exposar-me, perquè al final... Pues a base de podcast. És que sí. A base de podcast. Si teniu vergonya pànic escènic, feu un podcast. Però a mi, jo el pànic escènic no l'he tingut mai. De fet, sóc la típica persona que he anat a fer presentacions sense haver-me-les preparat i a provar-les. Perquè... Eres tu aquesta, Sí. Però sí que he perdut com una mica la por a exposear-me a internet. La meva petjada digital... Però segueix sense ser youtuber, que ja li tocaria. És que de teenager crec que m'exposeava bastant a les xarxes socials. Bastant més cara? Sí. Sí, perquè el Guiu em coneixia. Abans de conèixer-nos en persona, el Guiu em coneixia d'Instagram. No, ja estava creixeat. Llavors vaig deixar de fer-ho, vaig dir, què cojones? Vaig eliminar un munt de seguidors, vaig eliminar un munt de posts, vaig dir... Hasta aquí. Hasta aquí. I ara he dit, fuck it. La nostra actualitat és internet i amb el que m'agrada a mi xerrar. És que sí. Vinga. És que sí. Em faré youtuber? No ho crec, Tarro. Bueno, però tens un altre podcast ja, saps? Sí, tinc un altre podcast, tinc altres projectes. Abans de tancar Sotataules has començat un altre podcast. Sí. I el que sí que penjo són
doncs, com vídeos fent dibuixets i coses. I no els he penjat encara, crec que els penjaré quan faci un any de vídeos reaccionant als capítols d'Arcane. Que no els vaig poder editar perquè el meu ordinador estava dead i no ho he pogut fer, però he pensat que me'ls guardaré i quan faci un any que van sortir aquells capítols, o sigui, al novembre... Rei aniversari. Exacte. Els recuperaré i els publicaré perquè, Déu meu... Aniversari de les llàgrimes de la Gina. I amb The Last of Us no ho estic fent perquè... Bueno... Perquè ja en té prou amb gestionar la pèrdua. Exacte. Ja està sent prou dur The Last of Us com per a sobre estar editant reaccions. La plorera. Exacte. Però bueno, ets de dir que mirar coses a YouTube i reaccionar és una de les meves coses preferides i no descarto seguir-ho fent amb altres continguts. Així que, quién sabe? Who knows? Perquè ja he perdut la por, és passear-me gràcies a Sotataules. Saps què és més fàcil per tu, potser? Què? Fer directes. Fes directes i ja està. Anda ja. Es pengen sols, no els has d'editar, no has de fer res. Què va? Què haig de fer en un directe? Al Twitch em faig en streamer. Un Twitch per reaccionar als capítols. Deixeu a comentaris si us agradaria que el contingut per part de la Gina. De la Gina, que jo gaudiré dels meus continguts, però clar, ella té l'energia que té. Clar, ja el temps que té. Què més hem après a Sotataules? Bueno, a mariconarse un poco más. De mica en mica tothom es torna marica. De mica en mica tothom es torna marica. I de mica en mica tothom es torna encara més marica del que ja era. Efectivament. Sí. O sigui, no hi ha si tope jo era de marica mariconeo. abans de començar, doncs després aún más. Aún más. Aún más marica y aún más que me he visto con lo que me da la gana, una miqueta. Bueno, avui vaig normalillo. Però bueno, sí que he perdut molt la vergonya amb certes coses. Això està molt bé. I m'han donat moltes ganes de jugar. Jugaràs amb el teu gènere, no sé què. Ah, Així boníssim! estamos. El cul de foc. Referències, per qui no ho estigui pillant, al riel de la mandarina. De la anunciant- Rocío. Sí. Increïble. Quan anunciàvem el Mari Carnaval, bueno, Sí. un 10, un 10. Sí. Ai, Que pues això, sí. que m'ha donat moltes ganes de jugar, al veure gent animant-me a fer-ho, i gent que ho fa freqüentment i ho gaudeix, i drag kings i drag queens, i pues, penya, que no és ni drag queen ni drag king, però que la seva expressió de gènere pues, és com sin ningún tipo de vergüenza, pues así soy yo, hoy me he visto de payasa xulíssima. i ja està, i m'encanten així. Clar. Gent xulíssima. És que al final és això també, com més t'envoltes de gent diversa i de gent que viu la seva realitat com d'una manera superautèntica, Se't contagia. més ganes et dona de fer-ho tu també, perquè és com, Contagia. why not? Clar, és que, o sigui, amb Sotataules hem conegut a molta gent, però al conèixer aquesta gent hem anat creant com també una xarxa amb moltes altres persones, saps? I jo què sé, per exemple, Ostres, jo abans de començar el podcast potser no havia vist mai com un show... Bueno, sí, n'havia vist algun, però no era tan freqüent de shows de drag queens, drag kings, o inclús no havia vist drag kings abans de començar, això sí que és veritat. I bueno, ara n'hem organitzat. Sí, literalment. clar. De no verlos a hostearlos, saps? Exacte. Que és com... Sí. Tela marinera. I també, què més hem après? Bueno, hem après a organitzar-nos. Sí, a moments millor, a moments pitjor. En moments millor, en moments pitjor, però en És general... una cosa que m'ha costat. Però, o sigui, a organitzar-nos, però sobretot a comunicar-nos i solucionar, en plan, de ser capaços de dir hola, això no està funcionant com hauria de funcionar, o què lo que, no sé què, i poder tenir aquestes converses incòmodes que a vegades hi ha gent que no fas perquè no vols incomodar o perquè et fa pal gestionar-ho. Doncs no, xico, a veure, s'han de fer. Sí, I també jo també he après a comunicar-me. Quan hem fet tallers i tal, per mi és molt diferent estar aquí xerrant amb una persona davant d'una càmera perquè potser tens com l'entrevista més o menys preparada, però després fer un que no hem taller amb hagut de adolescents. fer... Exacte, fer un taller amb adolescents o fer un taller amb adults, Amb adults, també. que també Déu-n'hi-do. Sí. I no de posar-te davant i dir, vale, vaig estructurar aquest taller i anar com llegint la gent i dir això que estic dient ara els estic sudant completament, vaig a passar-ho ràpid i vaig explicar la següent part. Literal, perquè és que quan estàs davant de molta penya has de saber llegir com molt bé què està passant i saber improvisar també, perquè tu pots tindre tot preparat al mil·límetre i que llavors no els estigui com vibrant gens el que estàs fent i és com, bueno, vale, pues... Sí. En plan, pots seguir, però jo crec que no és la suya. Skills de vida, s'han après aquí skills de vida. Skills de vida. Sí. Jo també he après, sobretot, a
editar reels. Da Vinci ara és el meu millor amic. Expandiendo la palabra del senyor. Haig de dir que el meu nivell de Da Vinci no... Jo estic en una altra onda de Da Vinci que no té res a veure amb la onda de Da Vinci que utilitza el tarro, però Da Vinci és el meu millor amic, he après a subtitular, a preparar reels, a fer talls, a fer edits, a posar-li musiquetes, imatges i coses que ja en sabia perquè a mi el tema de l'edició sempre m'ha agradat, però... Però thanks Da Vinci Resolve. Thanks Da Vinci Resolve, exacte. Aquests capítols han estat No és patrocinats, realment no, però bueno. Anava a dir com Da Vinci si ens voleu patrocinar. Bueno, Però ara igual és too late ara ja it's per too propers late. projectes. Jo crec que a mi també m'ha servit molt sota taules com per baixar gent del pedestal. No a males, i Humanitzar. no estic pensant com en gent concret, però Aquí diu huamitzar. Humanitzar. humanitzar. Mira, una cosa que no ha après la Gina en aquests És 3 anys és escriure a l'ordinador. No se li dona bé. No, el nivell de typos de la Gina és A increïble. més, tampoc Que són typos, no faltes d'ortografia. No tenir el corrector posat. Clar que Simplement es no. queden així i ja està. El corrector sóc jo. que vaig per Exacte. darrere. No, però sí que és veritat que... O sigui, jo crec que vivint en una era d'internet on de repente tens com milions de referents de gent amb molts seguidors i gent que és influencer o creador de contingut o tal, que és com... Uah! De repente, aquesta gent que de cop pensàvem, hòstia, quina persona més xula, Pues tenim l'hem aquí al escrit, costat. ens han dit, pues Pues sí que em ve de endavant. gust vindre. Clar. I ens hem vist, i eren persones Pues normals i corrents com tu i jo. supernormals, que teníem com coses en comú, que pues colegueo tal, i és com, si no da miedo. No, Que No da fuerte, miedo. i la gent té ganes de fer coses, i té ganes de vindre, i de pues, col·laborar en projectes petits també, i és com, hòstia, que xulo, no? Com que al final estem molt més connectats del que pot semblar. sí, i tant que sí. I a mi sota tot m'ha fet sorgir pues, això, el nostre activisme que també ho diu aquí, com que Sí. ha sigut la meva manera de pues, aportar d'alguna Exacte. manera a aquesta comunitat, ha sigut com fent això, i a partir d'això han sortit altres coses, i a Sí. partir d'aquestes coses més coses. I com, no sé, sento que he agafat com una manera de fer amb això que I like it, i tinc ganes de seguir fent-ho. I això és una reflexió que també la vaig fer fa poc, també amb l'altre podcast de Les veus d'Espàcia. Sí, ho vaig pensar jo perquè últimament les ganes de, per exemple, anar a manis, fer activisme més de carrer i tal, és una cosa amb la que jo no em ve de gust, no La m'agrada, multitud de la gent no m'entusiasma. I algun cop he pensat en plan, jopetes, en plan, com que t'entra com la culpabilitat de no estic participant en la lluita. I he dit, què cojones? Clar que sí, a la meva manera, fent un activisme des de els mitjans, Exacte. Organitzant activitats. organitzant activitats, perquè clar, joder, nosaltres hem estat fent tot això, hem estat fent tallers, hem estat fent el taller aquell que vam fer a l'empresa aquella, Sí, per tot lo de les lleis aquestes laborals de... sí, estaven fent com un... Ai, em sortirà, Un Com uns protocol tallers. d'actuació... Això, sí. Sí? Era algo del pal. Sí. Com de gènere. Sí, bueno, és igual que vam anar nosaltres de donar-los la xapa. Amb el col·lectiu Espaci estem organitzant un munt d'activitats, també estem xerrant en l'altre podcast, tucutú, i això és com una manera de fer activisme que a mi m'encanta, perquè a mi em dones un micro i jo xerro, Clar. i té estic coses a còmoda. dir, eh? I té coses a dir. Clar que tinc coses a dir. Calla. Clar que tinc coses... És que... I al I si final, parléssim del de Last of Us ja ni te digo. Oh, allà sí que hi ha activisme. també és un activisme molt necessari, perquè és com, ostres, com tu pots sortir al carrer i demanar... Doncs és superimportant com anar a lluitar pels nostres drets i tal, però també és superimportant que en el nostre dia a dia estiguem trobant espais on trobar-nos la gent queer, espais com que sentim segurs, rotllo, Sí. com fora del moment pic d'un dia sortim, doncs que tu en el teu dia a dia t'estiguis sentint acompanyat Yes. i part d'alguna cosa. I això és una de les coses xules de sota taules també. Sí. I bueno, Treu aquest ordinador d'aquí Sí. i anem a fer una cosa que Ha em fa arribat el vergonya. moment. és el que hem dit abans, avui us portem imatges inèdites. I és que no ho sabreu, però abans de començar... El desendollo, Desendolla't. O sigui, abans del primer capítol que vam penjar, vam gravar un capítol. Vam fer una prova, vam fer Sí, un piloto, experiment. un piloto, Una un prova- capítulo piloto. Sí, de fet,
era com un capítol, si no recordo malament, com de presentació. El volíem penjar de presentació, exacte. Però també et dic, era una mica raro fer un capítol de presentació sense haver gravat absolutament res. Era com un què volem que Què ens imaginem? Doncs Get Ready sota taulers. Quina vergonya em fa això, tio, ho passaré tan malament. O sigui, No hem vist això en 2 anys i mig. No, és que des que ho vam editar es va quedar en un disc dur Vam dir quina vergonya, I no s'ha això no es tocat. penjarà. i no s'ha penjat. Arribat el dia... Dura 5 minuts, llavors us el posarem aquí un petitó perquè podeu veure mentre com la nostra videoreacció... ¿Ves? Lo que més m'agrada, fer videoreacciones. Videoreacción a mí misma. Exacte. Reaccionando al primer capítulo. Doncs vinga, va. Let's go. Me cago. Hola, soc en Guiu I jo, la Gina, i el tarro a la càmera. Hola, bones. i això és Sota Taules! I què és Sota Taules? Sota taules l'hem definit com a el podcast on parlaries coses que no parlaries en un sobretaula amb la teva família. No, cosetes així com que igual no acabaries de parlar amb els teus pares, igual sí. Igual sí. Tant de bo sí, però allò que igual parlaries més amb els teus amics més íntims de... temes Ho feu tan bé? més controversials. Tu creus? Sí. Jo crec que ho feu molt bé. No sé, Oi, volem jo que tenia sigui un molta espai vergonya, bastant obert, així com per poder parlar de tot. Volem portar temes des de, no sé, salut Ara ja sexual, els hi fa a vergonya. identitats de gènere... I intentant recordar de què havíem Monogàmies, què més? És que... Moltes coses. Drag queens. Parlarem Sí, de drag queens sisplau. segur. Sí, n'hem parlat O sigui, unes quantes de drag bàsicament, queens. coses que atravessin d'alguna manera o una altra el col·lectiu queer i la idea és com que siguem una miqueta més. O sigui, rara vegada ens veurem només a nosaltres dos, o aquesta és la idea. Aquesta és la idea. Que volem portar com a més gent que els hi toqui de prop els temes, que igual ens sàpiguen ja per experiència pròpia o perquè doncs, s'hi hagin format d'alguna manera. I fer això com bastant divers. Sí, també com un petit espai de visibilització d'aquests temes i d'aquestes persones que portarem aquí com a convidades. Clar. I ja no només volem fer com Vam estar una mica tantes així de posant això maco. canvis Hòstia, en personetes, sinó que no li agafeu gaire carinyo a aquest espai, perquè la idea és com que sigui un podcast així mig nòmada. Com Sí, deies. Som un anar podcast canviant de nòmada. localitzacions, segons Ei, ho hem el dia, el sigut tema, la molt. persona, ens anirem movent. Sí. Cap mena de Però carinyo li hem espais posat a massius aquest per poder anar fent espai cosetes. pel fet que no I qui som nosaltres? Doncs bé, jo soc en Guiu, faig servir pronoms masculins i neutres i ara mateix estic estudiant producció musical, estic ja Buah, a l'últim qué any. tiempos, chaval. Que M'agrada estudiava molt la producció música, musical. Evidentment, cuinar i, no sé, l'art en general. O sigui, soc una persona molt visual i, no sé, I molt manual, no para de fer coses amb les mans de... Pues, De com manitas, fem tot pues, això. Ni Sí. salte con las manos. Sí. Tu, Gina? Jo sóc la Gina, faig servir pronoms femenins, soc dissenyadora gràfica a mitges, il·lustradora, Sí. i ara mateix estudio un postgrau d'artesania, molt artista també, Porta també el molt triple de visual. tatus, ja. I, So naked. soc de Castellà del Vallès, vull que quedi molt clar això. Jo soc de Sabadell. I... Ara viu a Sabadell, eh? Ja, I le què hemos més? ganado. Fem entrar al tarro? Sí, vam entrar al tarro. El El nostre Ara videògraf, passaré jo càmera, vergonya. fantàstic, fotògraf... Aquests de- pantalons- Calvo, tio! Aquests pantalons els Veureu tinc que rebentats, ja. aquests dos s'han posat d'acord per anar igual, Jo m'anava Ja, a posar un tio. altre conjunt, que quedi però clar. bueno, m'haguéssiu dit i me'n comprava jo una Ha canviat ella a igual. última hora, al final. Sí, sí. Bueno. Doncs jo sóc el Tarro, faig servir pronoms masculins i he estudiat cinema i ara m'estic dedicant a fer de colorista i altres coses, Bueno, entre ja t'hi aquestes segueixes. coses d'això, que em fa molta il·lusió. Pedazo de maricón. I tinc ganes de que sí, formar part d'això i poder fer tot el que és la imatge i visualment el bonic que serà. I el bé que m'has fet, tarro! Sí, el tarro sobretot el veureu, home, estarà més El veureu. No el veureu. però també el traurem una miqueta a Sí, passejar, sí, que li doni anirem l'aire. Que la càmera segons el trípode, saps? Clar, Ja o està, sigui, mira, ja està. la càmera no necessita ningú. Ja. Sóc el Tobi. Potser no està El Tobi gravant de i Sota no Taules. està enterat. Mira, mala sort. És un risc que jo com a mínim estic disposat a córrer. De tant en tant sí. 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 Sovint. Doncs bueno.
I així, tal qual vino seva. El carro torna. Vaya, tio. On podrem trobar aquest podcast? A Spotify, A YouTube? a Instagram, També tindrem un TikTok? Que no s'ha fet servir. Twitter. Mentira. Sí, segurament. Twitter Segurament, tampoc, sí, mentira. Sí, Twitter, sí. I de moment això. Ja si més endavant obrim algun altre A canal. poc a poc, les Ja us coses avisarem. s'aniran Bueno, el Patreon. cuinant El Patreon? lentament, a foc lent, Sí, perquè poc a quedi poc i tot bona ben lletra. bo, ben xulo. Ai, per favor. I, Shut up. I això, I això és tot. Fins aquí la presentació de És una mica de Sotataules. temps, ja. Taules. Aviat ens veurem bastant més les cares i... no sé, tant de bo us agradi. Que passeu molt bon dia. Gina. Send help. Ara quan ha durat això? 5 minuts. La cara de la Gina. Crec que vam fer un sticker d'aquesta Sí. cara. Hòstia, acabes amb... Tela, Tu Déu meu. m'esperava que em donés molt més cringe que Jo també, jo també. És que, a veure, penseu que això és la 5a toma, potser. Ja, Sí. ja, no, Moltes la vegades. primera sí que duria La ser... primera devia ser duríssima. I estava nerviosíssim, en plan, em sortien les paraules. ¿Cómo que se fue la luz? Hola. Se fue la luz de mi casa. Ah, per això em deia que si volia connectar el meu hotspot. Ah, pues aixeca els ploms. What the fuck? Pausa, s'han anat els ploms de casa meva. S'han anat el llum, sembla ser que de l'escala sencera. No sé el que està passant. Esperem que torni aviat. Jo he trucat a ma mare i no m'ha contestat. O sigui, Pues res. No sabem si està tot el carrer. Bueno, Veiem què passa. Això, que ens esperàvem que ens fes més cringe, el vídeo, però bé. Això no és perquè... perquè era l'altre ordinador. Era l'altre ordinador. What the fuck, perquè no sé, però bueno. Ah, bueno, espérate, que clar, no hi ha. No, ets a dir que esperava que fes més cringe i esperava que fos com tot més desubicat, però no ben bé que teníem ja bastant clar el que seria, què faríem i com ho volíem fer i que aniríem movent-nos Hem i fet que... el que dèiem. Que faríem, no? Excepte el tenir TikTok i Twitter, sí. També és veritat. Ei, mira, ni L'hem tan mal, tingut, però Millor. no l'hem fet servir. No. Crec que el Twitter sí que no l'hem fet mai. O sigui, No, sí, es va fer també. Ho vam Sí. fer tot com el primer dia com per reservar-nos el username i que no ens el prenguessin. Que haig de dir, the best username que podríem haver triat. O sigui, com que ens vam inventar la paraula... Exacte. al Estava final disponible a tot arreu. Exacte. Llavors, tu busques sota taules i et surt tot nosaltres. No hi ha cap altra cosa. O sigui que... Que 10 divertit. en aquest sentit. Bona feina. En aquell moment no sé si teníem nom encara. Ah, Sí, ho vam dir. sí, clar. Estaven dient. Hola, "Sou som sota taules. Sí, sí, sí. Clar, clar. Així, Perdoneu-me. tring! Pues, és que m'encanta el moment aquest de YouTube del... 2014. De sonido de estrellitas. Exacte. Brillitos. Sonido de estrellitas Que y brillitos. risa. Que vergüenza, por Dios. Mare meva. Boníssim per això. Bueno, bastant èpic. Bastant vergonyós. Sí, Bastant no vergonyós a la vegada. O sigui, jo crec que se'ns veia com molt bebitos, molt amb la vergonyeta. O sí, sí. For no sure. fa vergonya, però teníem molta vergonya. Per això potser nosaltres, que som els que sortim al vídeo, ens Clar, fa sí, No es va vergonyeta. voler no. penjar, això. Però ara sí que és veritat que és com un... Ai, com tu mires des d'un altre punt... Jo crec que per mi ha de no passar sé. encara un any més per veure-ho amb tendresa. De moment encara no... Està massa a prop, no? Encara? Sí, sí. És que jo me'n recordo molt d'això. Jo estant molt nerviós, molt de... De repente m'estic exposant un muntó. Tenia molta por al principi també de pensar, hòstia, ara em posaré davant d'una càmera i diré 800 borrades i s'haurà de tallar tot i és com un... I em censuraran, em cancel·laran tots perquè ho he dit una borrada. Tenia com molta por d'això i El al miedo final a la és com un... cancel·lació. Aquí, wait a minute. O sigui, tu, de normal, no vas per la vida dient borrades. Llavors No, és com, thank God. ja està, saps? Així que, bueno, Ara passarem a fer una altra cosa que l'hem fet sempre... Bueno, sempre no, l'hem fet aquesta última temporada a Patreon, perquè, si no ho sabeu, tot i que ho diem a cada capítol, nosaltres tenim un Patreon on allà compartim contingut extra i una de les coses que hem estat fent aquesta última temporada és jugar al Jenga amb els nostres convidats i aquest Jenga té unes preguntes escrites i a mesura que anem jugant al Jenga pues, anem responent les preguntes i així ens anem coneixent una mica més. Què passa?
que això evidentment sempre s'ha quedat al Patreon i només ho han vist la gent que ens recolzava a través de Patreon. Així que avui us ho volem portar aquí també perquè ens pugueu conèixer una mica més a nosaltres tres, que potser, com que sempre hem estat entrevistant altres persones, no se'ns ha conegut tant a nosaltres tres i al Tarro menys, perquè sempre està darrere la càmera. Així que farem... A l'últim sí que va sortir. Sí, a l'últim sí. Va ser bon l'últim capítol, jo crec. Sí. Bueno, i a més ha quedat perfecte, perquè com que s'ha mort el papa, Hòsties. fer un capítol de religió i que es mori el papa en plena Setmana Santa, ostres, tu... No. A més el dilluns de Pasqua. Clar, és que... El dilluns era el de Resurrecció? Sí, no? El dia que va morir... Crec que sí. És un plot. Sí. Los astros, no sé què. Bueno. Així que res, ara jugarem una mica al Jenga. Havíem dit que el Patreon també s'obrirà després d'aquest capítol, perquè podeu gaudir de tot el seu Com a contingut. regal de fi de Sota Taules deixarem el nostre Patreon públic. Així que podreu veure totes les xorrades que hem fet per allà, Ara, perquè si ens són voleu fer unes un quantes. bizum, També s'accepta. s'agraeixen. ¿Quién somos nosotros? ¿Quién Ens somos volem nosotros? pagar un sopar de Sota Taules, així de despedida. Bueno, com que jo no ho he començat mai, això, Vinga, va, Tarro, comença tu. seré jo el primer i crec que començaré per sota de tot a lo loco. El Tarro A busca lo la loco. violència. A lo loco, no sé si es pot fer això. Sí, sí. Si passa alguna cosa, Hòstia, Tarro, quan es fa tio. això... Ui. Puto logo de Sota Taules en 20 segons. Vols fer-ho? No. Em fa tot el pal. Però el puc dibuixar a l'aire. Vinga, va. Atents. Disney Channel. Atents, vale? Atents. Ok. És molt Veo. minimal, és molt minimal. Però jo crec que l'ho entès tot. Així de vision. Espera't, que ho he fet al revés, ha de ser per la càmera. Ara, la S estava al revés, perdoneu-me. Ara sí que ho he entès, abans Mis no. disculpes. I això què fem? Ho posem a sobre? Va, si posem-ho sobre sí cau la El torre. posaré a sobre per contrapesar, vale? Com a aquest costat, perquè li he tret molt allà i crec que necessito una miqueta de... Que miedo. Està inclinada ja, L'he liat una miqueta. Let's go. Yeah. El Guiu va a lo fàcil Si sempre. no va a buscar les fàcils, sortiran les preguntes de sempre, Sí. Efectivament. Ja ha sortit una pregunta de sempre? El teu llibre preferit? Com ja bé sabreu, perquè aquesta no és la primera vegada que em surt aquesta pregunta. Bé, heu de pensar No que... ho sabran perquè no ho ha vist. Exacte, no és la primera vegada que surten aquestes preguntes, però a Patreon. El Ja. públic general no les ha vist mai. És veritat, és Per veritat. tant, Sí, jo sóc una persona que no llegeixo molt, però en comptes de dir el meu llibre preferit, diré el llibre que em vaig comprar per Sant Jordi, vale? que és... Espera, com es deia? En recerca d'Afrodita? Pot ser, sí. En defensa. En defensa d'Afrodita. Hòstia, xaval, Sí. Vaya libro. Un llibre que és així de chiquito, però així de gordo, sobre no monogàmies. Ja ves. Jo va ser el primer llibre que em vaig llegir sobre el tema. I I vaig sortir traumat de, joder, macho, així d'extremo, però bueno, que és molt... Vull dir, és molt extremista de o así o no se puede. Vale. I és com, bueno, a veure, esto... Pues és molt radical en les seves... que està molt bé per trencar pues, amb moltes coses que tenemos todos muy metides, però bueno, que ja ho deia el llibre, em sembla, com... aquest llibre és perillós, llegir-lo, no sé què... Jo me'l vaig llegir com estant en pareja, i va ser tema de conversa de per què t'estàs llegint això? És que, claro, si t'estàs llegint això vol dir que tal, jo... Però només m'interessa. I bueno, sí, ara, pues, ahí estamos. Doncs ja me'l deixaràs fullejar un dia. Sí, sí. Jo la És veritat... ensayo, Ja És m'imagino. Jo la veritat que me'l vaig pillar a nivell de... El vaig veure que el tenien, dic, em sona molt d'haver-lo vist, voy a cogerlo. O sigui que vaig bastant lost. O sigui, Hi havia un apartat que era com How to Sex and Group. Ja ves. I jo com, interessante. A veure la Gina. Mira, aquesta surt sola. Artista musical preferit. És que les que surt sola jo crec que són les de sempre, que deuen ser més petites. Lady Gaga, Harry Styles, One Direction, Chapel Roan. Bro, jo què sé, tanta penya. Artista o artista musical? Artista Lòxies. musical. L'Olxes. Haig de confessar que no els escolto gaire en el meu dia a dia, Lòxies. A mi em Però va visc sortir- amb un integrant de Lòxies, per tant, tengo Lòxies en mi casa. Home, i has fet les fotos de tot, Sí. vull dir, no fa falta que ho escoltis en Spotify, no? No, ja.
A mi de tant en tant em van sortint, em va sortir algun del Simón també, avui m'ha sortit una de Rocchio. Amazing. Tu recolzant els artistes locals, Perquè em vaig posant com cançons ràndoms a likes, llistes de reproducció o als likes i de repente... Haig de dir que, bueno, vaig aconseguir entrada per anar a veure la Lady Gaga, així que a l'octubre se viene. Serà xulíssim, tio, quines ganes. El meu objecte preferit... A veure, probablement una càmera. Quina de totes? Quina de totes? Perquè tens moltes càmeres, Tarro. That is a good question. Tinc com 20 càmeres a casa. D'aquestes em faig servir, no tantes, potser 5 com a màxim, a vegades 6. Però bueno, i a la vegada tampoc les faig servir. No tens prou mans per fer 6 càmeres a la vegada. A veure, jo no sé... Allà, amb el d'esto que tens tu per portar les càmeres, el Tarro amb 3 càmeres a cada banda. La meva preferida, com a la càmera que faig servir més en el meu dia a dia com analògica, perquè la del mòbil també la faig servir, però no és la meva preferida, saps? És una point and shoot analògica del meu avi, que la vaig heredar quan ell havia mort, la vaig trobar allà al seu despatx i jo com, buah, pela saca, xaval! I tenia un carret dins amb fotos bastant inèdites familiars, bastant ves. del meu cosí fent màgia al saló de su casa. Oh, yes. I sí, aquella càmera és la meva prefer perquè la porto molt sovint a sobre el meu bolso, les meves fotos del dia a dia, i ara que em faig àlbums anuals, doncs allà estan, gairebé totes són d'aquella càmera. Ja ves. Perquè és la més fàcil de portar, més fàcil de... Molt bé. I té un fum que flipes. Fa com... Bueno, ja està. Next one. Ui. Crec que la mare Armengol també va contestar que era la seva càmera en aquesta pregunta. Pregunta el que vulguis a qui vulguis. Quins nervis. Ai. A mi aquestes coses com de pensar en el moment se'm donen com molt malament, però... Let's go. Us faré una pregunta als dos, que en veritat pot ser pels tres, però què és el que trobareu més a falta de Sota Taules? Et puc dir el que no trobaré a faltar. Que és editar. Sí, same. I el que més? Doncs mira que et diré que segurament els moments de petit mini road trips amb el cotxe de la Barbie del Tarro i posar musicote. Sí. Perquè ens seguirem veient, però no haurem d'anar a llocs amb el cotxe, probablement, saps? Ens veurem aquí, per Sabadell. I era bastant divertit. Els meus moments preferits és això, que ens conviden a casa d'algú i quedar-nos a dinar allà, saps? Com d'aquest nivell d'intimitat d'anar a casa d'algú i que ens obrin les portes a casa d'aquesta manera i xerrar de segons quines coses després o després de gravar o abans de gravar, que és com, uau. Com molt més... com una proximitat molt íntima amb aquesta gent per un momentet, saps? Que és com no formem part de la seva vida, però per un moment és com, que íntim estar xerrant d'aquestes coses amb aquesta persona que coneixem des de fa mitja hora. Sí. Saps? És que al final també quan graves, o sigui, surten com molts temes diferents i que, o sigui, encara que fa això, una hora que ens hem conegut, de repente sembla que faci molt més. Sí. Però sí. Jo crec que trobaré falta també com els moments aquests de research. Estar amb els ordinadors. Sí. La Gina i jo amb els ordinadors així, modo, mirant absolutament tota la petjada digital d'aquella persona, modo, què ha fet? A quin col·le va anar? Que stalkers, que hi ha per totes les seves xarxes. Mira, una altra cosa que hem après, coses. recuperant la pregunta d'abans, és a fer research i a ser uns stalkers que t'hi cagues, tio. Buah, molt divertit, molt divertit. FBI. I gent que us ha dit com, i això com ho heu descobert? I nosaltres... És que m'he escoltat els 3 podcasts que vas penjar fa 2 anys. Ja allà estem. Té tots, Gina. Té tots a ti. Mítica pregunta, tio, com celebres el teu aniversari? Mira, jo porto 3 aniversaris fent tardes de PowerPoints i obligant els meus amics a que es preparin un PowerPoint sobre algun tema en específic. Quins temes hi ha hagut? Crec que el primer va ser completament lliure.
El segon van ser com propostes d'empresa, com si jo hagués de ser una mecenes econòmica. En plan, m'havien de vendre la seva idea. Uau, N'hi magnífic. havia alguna molt realitzable? Un bar gay. Un bar gay. I l'última ha sigut que cadascun parlés de les seves hiperfixacions. Uf. Llavors van haver-hi els Beatles, van haver-hi Los Santos, van haver-hi tècniques de supervivència a la muntanya... Aquestes són potser les tres que recordo més. L'Àlex ens va explicar literalment el seu TFG d'arqueologia. Bueno, va ser bastant divertit. Boníssim. Sí que últimament estic celebrant els meus aniversaris així i amb un bon dinar. És que... Amb un bon dinar. Exacte. Ai, ai. És que està massa suelta, tio. Ja. Fàcil, xico. Perquè jo crec que amb la pintura, com que les vam pintar... Què acabo de fer? L'he mogut tota, Bof. Aquesta està... Un artista nou LGBT que et sorprengués que no ho fos. No sé. No tinc ni idea de què dir. Jo sempre dic la mateixa. L'actriu aquella d'Orange is the New Black, la Natasha Lyon, crec que Que es no diu, ho és la pèl veritat. roja dels cabells arrissats, que dius, com aquesta senyora no és Havent fet lesbiana. papers tan lèsbics... Impressionant. Sí. Bueno, però n'estem 100% segurs? O és com... Crec que sí. Vale. Però bueno... Una prova més de Igual- que la sexualitat no és una decisió. Exacte. És un constructor, no? O què? Sí, però bueno, jo que sé, mai se sap i jo que sé, potser ella ha assegurat públicament que no i sí, està en tot el seu dret també. Oh, i tant. També. Mira la Billie Eilish, que deia que ella era straight as a ruler i ara està dient I could eat that girl for lunch. Literal. Billie Eilish. Parlem-ne. Parlem-ne, Billie Eilish. Que sí, que no forcem a ningú a dir-ho, no? Exacte. Cada Però que- una a su tiempo. No, Avui té gent? mala pinta, aquesta torre. No, Sí, no és sé que si- també estic una mica del teu modo, com vull treure alguna que estigui com més aplastada. Ens posarem així, vale? Per què? Perquè sí. Perquè et ve de gust. Ui, Hòstia, ui, diu. això és trampa ja, Això és trampa, només es pot fer amb una mà. Bueno, però com que estan enganxades entre si, ho podem No, permetre. no, jo mira, crec. mira. Faig Però servir així tota la mà. també... Jo crec que només es podia donar una peça. I aquesta l'hem posat nosaltres, a més. No, No? No, no hem fet tants pisos. Només hem fet... Hòstia, estàs a punt de tirar-ho tot, Que no, Tarro. Se t'estan separant per darrere. Confiant molt poc, ja està. Desastre, Era una típica, no? No? Bueno, no. Què? És que no m'he recordat la teva resposta. Com es diu el teu peluix de la infància? Ai, sí, jo aquesta la vaig contestar un dia, és veritat. És que de repente Els meus no els he m'he dit mai. recordat del rodós. El rodós, perquè era un os rodó, es diu rodós. Tenia un gos que es deia Griset. Perquè era Que era griset. gris. M'encanta. Jo crec que no els hi posaven nom. I un mussol que es deia mussol. Magnífic. Hòstia, impressionant. Mateix mode el meu cosí, que tenia un os que es deia Oso. Clar, i bueno, i ma germana tenia el perro plano, Sí. perquè era un perro plano. I jo el rodós, és que, bueno... Pues jo no recordo si tenia nom o no, però jo tenia un peluix d'un os blau, com així. No seria el Doraemon. El Doraemon és un gat. Un os rentador? Que és broma. Li fa molta ràbia que li diguin. Pues això. Vertical. Vertical. I Està- llavors com els col·locaré? Estem creatius. Vale. Estem... Bueno, hi ha un problema per nosaltres al futur, de com les col·locarem. Ai, sí, marica, com a mi. Saca-la, marica. És llarga, aquesta. Com barra quan et vas donar que no eres cis-hetero? També l'has contestat? Cuando nací. Lo supe. Cuando nací lo supe. No hubo una big revelation. Sempre ha estat amb mi. Sempre lesbiana. Jo sempre he tingut el dubte, Sempre. i llavors mirant enrere la meva vida dic però si era òbvio, xaval. Mires les fotos de jo amb 3 anys, així. Jo en una cadira així. Chico, date cuenta. Pero si estaba cantado, pero yo no me daba cuenta. No tenía nombre para ponerle, pero sí. Clar. Però ho vivies. Sí, Sí, sí. efectivament. No, aquella d'allà darrere s'ha sortit una mica, la pots acabar de treure. No ho sé, jo crec que me la vull jugar encara més. Bueno, aquella és jugar-se-la bastant, també. I aquesta? Que només et pots donar un nom. I aquesta? No, és que aquesta és la Treu la groga, treu la groga. Aquesta? Sí. Toma. Me l'he volgut jugar. Una persona que t'hagi ajudat a entendre't a tu mateixa.
Doncs ja ho has dit abans, nosaltres. Pues sí. Pues sí, però... Però nosaltres és el col·lectiu sota taules, no només nosaltres dos. Ja. Però estava intentant pensar, a veure si hi ha algun altre... És que also amistats de la uni també. Bueno, no sé. Sí, ya me sirve la respuesta. Me da palo pensar no más. estic més creatiu. Vinga, vagina, faré cas. Anava a dir, si no la trobaré jo després. No, lo fàcil. Veus? És que... Dibuixant el teu retrat en 30 segons. Vinga, va. Tens el llibret, Tinc la oi? llibreta aquí. Amb el meu estoig copiat Copiat de però mi. bastament de la Gina. O sigui, literal, va portar un dia el mateix però en verd i vaig dir, ah, Me lo compro. que xulo! On te l'has comprat? Com el trobo? La olor a llapis. Hombre, Ei, però aquests llapis fan una olor curiosa. Esnifant llapis. no sé. Agafa'n un. Agafa'n un. Ai, sí, fan com una mica pintura. Agafa'n un Sí. sense mirar. He pensat que agafar el blanc, tio. Jo he pensat agafar el groc, que menys es veu. Vinga, 30 Vinga. segons. No tinc temporitzador. Aquí, aquí. Oye, Siri, Ah, pues ara. temporizador a 30 segundos. Ja? Sí. Hòstia, jo el que és dibuixar persones se'm dona molt malament. M'intentaré fer com el meu pelo d'avui. És el tic-tac. Ai, no m'està agradant gaire, eh? Bueno, no passa El res. so o això? No, el dibuix, el com m'està quedant. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Temps. Prou bé, la veritat. M'encanta. Moni. És d'anime. És bastant anime. És que m'ha de poder... Jo en veritat dibuixo molt lent, perquè estic com una mica fent les pauses amb... con el art en general, però amb el dibuix en específic. Disculpeu-me pel soroll de cremallera si us ha molestat. Ara em toca a mi, oi? Trigger warning. Retardado, en plan... En diferido. Quina seria la teva cita ideal? Apunteu. Un bon àpat? És que sí. I és que tampoc necessito res especial. Menjar bé, i si la persona és divertida, és que ja me la pela. Quality time. Quality time. Quality time. Anar a mirar llibres, triar-nos un llibre mútuament. Oh, s'ha fet, s'ha Cute. fet. Què més? Jo què sé. És que quality time, whatever it is. És que sí. És que també m'està molt bé anar a fer recados en plan, hòstia, ets anar al súper. Som-hi. Som-hi, anem al súper. Què Soc passa si prou trec aquesta fàcil. d'aquí? Hòstia, que ens posem aquí en risc, eh? Sucedió. Visca, t'has salvat. No has de contestar res. Tu està escrit raro, pensava que deia alguna altra cosa. Visca, t'has salvat. No està escrit raro. No. Estàs criticant la meva cal·ligrafia. Joder, Gina. No. Vinga. Más te vale. Yeah. Ah! És que clar, li he deixat un únic punto de apoyo, eh? No, no sé. No cau, no cau. Aquesta no serà la que... Ha sigut apuradíssim, això, eh? Mira, crec que aquesta també ha sortit. Quin és el teu somni frustrat? Buah, jo de peque volia ser moltes coses. A list containing but not limited to. Volia ser cuiner, perruquer, Perruquer, jo també. Cuiner psicòleg. Sí, cuiner txec. Què més havia volgut Psicòleg. ser? Profe. Però bueno, profe... Ja ho he sigut i en veritat en part ho segueixo sent, profe d'anglès. No és my passion, la veritat. No, gens ni mica. No. Fuck them kids, bro. Sí, bueno, jo ara sí faig classe d'anglès a És unes veritat. amigues de ma mare. Casa Una és risa. adultes. L'altre dia me les vaig emportar al Parc Catalunya a fer una gincama. Què? Bueno, En anglès? Tu ets magnífic. monitor, no ets profe. Exacte, ets Ets monitor monitor. d'esplai, tio. Va ser molt divertit, la veritat. Monitor d'espai d'anglès. Però sí, aquestes són com les que més recordo.
com cuiner i perruquer. Que me'n recordo que quan els hi vaig dir als meus pares, tipus, ai, m'agradaria fer pelo, com a sisè de primària, em van dir com, no. Are you sure about that? No. Bueno, vale. Mira los pelos que me llevas. Aquí estamos, sense saber-ne fer, sense saber què fer-me el cabell. Avui... Uau. Wow. Escriu un haiku de com has viscut aquest capítol de Sota Taules. O sigui, recordo el pànic quan em va tocar. Un haiku, clar, són els poemes aquests curts que no tenen cap mena de... Sí, no tenen per què tenir rima. Doncs mira, Sota Taules s'acaba... Més poètic, Gina, més poètic. Shut the fuck up, no. Deixeu-m'ho pensar. Canta quan ets així de borde. Sota Taules s'acaba, la nostra amistat no... Obrim una ampolla de cava. Tens cava? No, maybe. Tinc licor d'arròs. Tinc ratafia. Vale. Fem un xupito de Un xupito de celebració. despedida. Ojo, Oh, que bona. Ai, Cap a quin cantó la treus, t'arro m'has confós. És que soc de Metesaga, saps? Oh my Que tinc god. pito. Un popular opinion. Un popular opinion. Joder, és que no se'm dona tan bé això com a vosaltres, heu practicat molt. és que al moment... Haig de dir que crec que és més fàcil a vegades ser l'entrevistador que l'entrevistat. Perquè a mi si em comencessin a fer un munt de preguntes sense saber per on em sortiran, que mio. A mi m'agrada, respondre preguntes. Però vinga, va, Tarro, pensa una popular opinió. Estic pensant mentre parleu, però no m'ajuda perquè em distrec. Perdó. No, però és veritat, és que si no, què es fa? És un podcast. Calla-se, que el Tarro està pensant. Joder. Un popular opinion de... És que no sé de què. Doncs mentre pensa, diu. Penseu. Ai, bueno, anava molt confiat, el tron aquest del mig estava I no. molt tieso. Hòstia. Recomana'ns un bon lloc on trobar-nos amb gent queer. Llega el momento. A casa de la Gina. No, a casa meva no em vingueu a molestar. molestar. No, a casa meva no em vingueu a molestar. Casa meva. No, però llocs on trobar-nos... Lo de sempre una mica, però crec que és important repetir-ho. Les trobades que muntem des de la Mandarina. Si ens seguiu a Instagram, Espai Mandarina, trobareu un munt de coses que estem fent. Espàcia també, a Castellà, ho estan patant, que flipes. Llavors, Se vienen cositas, Espàcia, se viene el nostre aniversari del nostre primer any, primer aniversari d'Espàcia i Festa de l'Orgullo. Ja. Se viene Festa de l'Orgullo Sabadell. Yes! Així com espais més físics... És que estic intentant pensar com en espais físics de Sabadell i crec que És que no hi ha. És bastant trist Bueno, tot. els creem nosaltres, Clar. Llavors, però bueno, diversos. a Terrassa també, que aquest cap de setmana És vaig anar veritat. a veure un corredracs bastant divert que organitzaven Desviades Collective, també molt xules. I... sí, està bé. Què ho muntava? Això, Desviades. No era el del Corralillo? Bueno, començaven allà, però no... Vale. Era com contactos. Amazing. Ara tu, Gina. T'has pensat la teva popular No. opinion? En Carlos està fent temps. Caurà la... Com et definiries en 3 paraules? Guapa, sexy, Guapa i guapa. guapa i guapa. No, aviam, anem a fer una mica bé. Guapa. Guapa hi ha de És ser. que guapa, ja no només de físic, o sigui, jo crec que it's a lifestyle, el ser guapa. Guapa, lista i artista. Ja està. Guapa, lista i i artista. Gràcies, Tarro. De res. Vinga, let's fucking go. Què tal? Seguiu. Ara em toca a mi. Pues vaig a posar Seguiu, diu. Ha decidit no mullar-se el tant. La meva unpopular opinion és que per què he de donar una unpopular opinion? O sigui, estàs dient que ets un bàsic, que Estic totes dient les que teves sóc un bàsic? opinions són No. populars. Posa. La poso a dalt, ja. Sí.
Vinga, no passa res, no passa res. Un popular opinion... O sigui, s'ha salvat 2 vegades, el Visca t'ha salvat i l'Opinió... Sí, exacte. Prosigue. Mira, aquí aquesta blava sembla que sortirà solíssima. Sí, és així. Ui. El teu plat preferit? El plat fondo. perquè hi caben més... Vull dir, hi caben de tot en un plat fondo. I normalment amb més quantitat. La resposta l'he contestat. Però bueno, si m'hagués de mullar amb un menjar, doncs jo us diria un bon risotto, no falla, però... albergínia. Albergínia com? No m'agrada gens. Rellena de algo. Rollo de soja texturizada, saps? Així amb tomàquet, amb ceba, amb albergínia. Pels Albergínia Lovers tinc una idea molt fàcil, que de fet és plat estrella de l'Anna López, gràcies Anna, que són torradetes amb pesto, albergínia, que la talles així com a rodanxes i la passes per la paella, la poses així per sobre, i formatge feta, o formatge del que tingueu, però formatget. No ho provaré Et salva perquè moltes nits no sóc Albergínia Lover. de no saber què fer i està molt bo. No, jo no m'ho perdo, no m'agrada, per tant, per mi no és una pèrdua. És que em fa molta ràbia allò de tu t'ho perds. No? Sí, ahir vaig veure... No la vaig veure, la vaig dormir. La pel·li The Menu, que el xef de cop i volta fa... I tothom es queda així tieso. Bastant divertit. Bastant dolenta la pel·lícula, I have to say. Vaig dormir la meitat. Igual és que et vas a dormir a les parts bones. No, les meves amigues que estaven despertes em van dir... Ai, merda, que Has tret una que ja hem dit? Sí. Anar més cap avall. Una pel·li o sèrie que creguis que té una mala representació del col·lectiu. Quina no? Quina no? Quina no? Però sí. És que em surt... No crec que tingui una mala representació del col·lectiu i crec que és molt polèmic que digui això, però... Tomates verdes fritos. No l'he vist. Jo m'esperava una pel·li de lesbianes i va ser una pel·li molt xula a nivell de racisme i de women empowered i no sé què, però era de mejores amigas. Són amigues, només. Són amigues! O sigui, estan tota la puta pel·li amb una tensió sexual que te cagues i al final s'està a punt de morir. Però no em penso... Yes. Spoiler! My best friend. I jo, què? Va, vull fer mis cojones. En plan, menja'm... Un ou. Sí, bàsicament. Quin seria el teu nou nom drac? Me n'havien dit alguns de molt bons i se m'ha Gina oblidat. Cochina. No, però és evidentment Sense que Gina. Gina és una paraula que rima molt fort amb vagina. Lesbianíssima. Alguna cosa per Vagina aquí. dentada, xaval. Una pel·li ben random, Fort! Una pel·li ben random. Algun joc de paraules amb vagina. N'en tenia alguns mig pensats, mig d'esto, però... Gina Aspirina. He fet servir algun cop el Gigi Júpiter, perquè m'agrada com sona el Gigi És veritat que ho has Gigi, fet servir, això. però Sí, està molt crec que alta. podria tenir molta més gràcia. Xicos, jo estic preocupat. No, això. Està... Encara? Oh my god, som uns putos cracs. He notat com feia com... Quina és la teva flor o planta preferida? Farigol, alguna cosa que faci molt bona olor. Això, farigola. Jo. Un bon romero en flor, així, que faci bona olor romero, això... Romero això està romaní, molt- no? Sí. Romaní, sí. Let's go. És que això l'altre dia vam tindre una conversa sobre la diferència entre el romaní i la farigola, perquè com estàvem molt confundidos. Farigola i romaní. Són molt diferents. Evidentment. Uf, xaval, estic patint, Està cloc. It's going down.
I'm yelling timber. Quin consell donaries a algú que està descobrint la seva identitat? Que escolti sota taules. I que jugui, en plan, que res és tan sèrio, que és molt divertit com posar-te a jugar i que això, que pel fet de que un dia decideixis posar-te una faldilla, no vol dir que t'hagis de posar cada dia, en plan, com... Jo què sé. Aquest d'aquí És sota, divertit. aquest... No es mou, eh? No es gens. mou. Jo crec que està aguantant molta pressió, aquell, Under pressure. Uf, xaval! És que ja no queda Icona queer que admires. Molta gent. Gottmik. Com es deia? Ai! La tia aquella tan xula que la vam mencionar un dia i la vam etiquetar i ens va contestar. Sí! Ai, com es diu? No ho sé. Se m'ha oblidat el seu nom? I don't remember. Que era com... Josh Jacob. Sí! Yeah. Sí. Has anat molt valent a posar-ho, No sé, molta gent. Bella Ramsey, te amo, Bella Ramsey. Sabia que... La Bella Ramsey és la de... De Last of Us. Vale, Les tofes. L'estofat. Boníssim. Ui. Serà que és el single més alt que hem fet mai? Home, Sí. sí, perquè l'hem posat en vertical. Inventa't un eslògan per sota taules. Sota la taula puja't la... El tanga. El tanga. Sota la taula posa't un tanga. Ja està. Ja està. Per què no l'hem fet servir abans? Igual haguéssim tingut molt més èxit. Jo crec que això ja... Ja està, sí. Jo crec que no aguantarà més. It is so dead. No, stop it, no. Oh no, my no. god, oh my god. Quin és el teu talent ocult? Gina! Jo no he dit absolutament res. Res he dit. Tu has interpretat? Jo no sé què està passant. Que simplement he somrigut una mica. És un riu de la mica. El meu talent ocult... Treure peces del Jenga sense cap tipus de preocupació i posar-les jo crec que sense sí. cap tipus de preocupació. Tinc moments de que me les suda molt tot. Jo crec que és bastant talent. Sí. Rotllo, sempre he tingut com molt poca por, per exemple, anar per la nit. Ui. Un sol. A mi això em fot una por. Tipo, també et dic que em passa molt de vegades que no m'empano de les coses. De plan, igual algú m'ha estat xiulant per l'altra banda del carrer i no m'entero com estan dient a mi. Gina. Caurà, nois? Bueno, ja Ningú arriba. la pari, si cau. No. Quina tensió, company. No te creo. La partida del Jenga més extrema. Un personatge LGTBIQ+, que té bé. Ellie Williams. Williams. Ellie Williams, que és la Bella Ramsey de Last of Us. A veure, La Robin de Stranger Things. anem, mira, capa per capa. Aquí no es pot treure res, aquí no es pot treure res. Aquí tampoc, aquí tampoc, aquí tampoc. El blau aquest. Es pot treure aquí aquest Sí. o aquest? Aquest o aquest de sota de tot, Jo diria que ja no n'hi ha més. Perquè És el que aquest Sadar està enganxat. Ai, m'ha fet una pola zoom. Ja. Bueno, ja havia arribat bastant a prop. Quina era aquesta? Bueno, El ostres, teu lloc preferit. hem durat bastant, eh? Sí. Jo crec que no havia donat mai tant. Crec que teníem més coses en aquest podcast, Sí, no- Però bueno, ens hem quedat aquí bastant de moment. No, Què ja som? està. Hem dit moltes coses, ara simplement ja era acabar. Sí. Després- Sota taula s'acaba d'una manera, però Continua sota taula seguim d'altres. fent coses. Seguirem fent coses a La Mandarina. Exacte. Ens podeu seguir a La Mandarina, allà estarem actius. Sí, I allà tots allà- els tallers i activitats que organitzem es comunicaran tots per Mandarina. Exacte. O sigui, a la Mandarina us podeu trobar des de tallers, a festes temàtiques, mercats d'artistes, entre altres coses. O sigui, de moment hem estat fent com sobretot Entre altres això. coses a concretar perquè estan en processos. Exacto, i més que se vienen. O sigui que si esteu per Sabadell o voltants i voleu trobar espais on
trobar gent del col·lectiu, gent xula i tal, seguiu-nos perquè jo crec que val la pena. Sí. Ja no només perquè ho estiguem muntant nosaltres, sinó perquè són espais molt necessaris. Del mateix modo, Espàcia també... Estem superactives Per a Castellar del Vallès. Si us interessen les nostres activitats, però us fa pel venir a Castellar, són 20 minuts de bus, col·legues. És que trigueu el mateix en creuar Sabadell. Si viveu a Sabadell Sud, heu d'anar a Sabadell Nord, és que trigueu el puto mateix. Així que agafeu-vos l'autobús. Tot i que hi ha la possibilitat de que fem rèpliques d'activitats en col·laboració amb la Mandarina i traslladem activitats de Castellar també a Sabadell. Així que ja veremos. Sí, esto está por venir. Perquè costa el mateix anar a Castellar que Castellar vingui a Sabadell. Sí, és exactament moure tota l'entitat. Absorbint els poblets. Exacte. De repente. Però sí, i llavors, com a sodataules, el que sí que continuarem fent, ara com amb més ganes, jo crec també. I amb més temps. Sí, i amb més temps. Són tallers, xerrades, o sigui, si de repente teniu un col·lectiu, una empresa, un insti, una uni que voleu pues, que vingui gent queer a parlar sobre les experiències, sobre els bàsics LGBT, sobre temes de creació de contingut, o sigui, com sí, també hem fet podcast de pues, com hacer tu propi podcast. Exacte. A nosaltres és una cosa que ens encanta. Són tallers que ja hem començat a fer i que han sigut molt divertits tant nosaltres com per fer-los, com per la gent que els ha rebut, jo crec. Molt dinàmics i bueno, com que al final crec que és xulo, també. I això. En plan, ens podeu escriure a sotataules@gmail.com. Allà ho anirem revisant tot, per Instagram, o si no, directament per la Mandarina. Sí, i ja està, ara sí. El fin d'una era. Això és el fi de Sotataules. Com ja hem dit abans, gràcies a tothom per escoltar-nos, per recolzar-nos, per participar. Per estar aquí amb nosaltres durant aquests 2 anys i mig, que al final és una mica que li ha donat sentit a tot això. Jo estic de luto, És que sí. Des del principi del capítol i aquest matí també era com... Is this luto or what is it? A little bit. Jo no tant, en veritat. No, perquè com que seguirem fent coses xules i us seguiré veient a vosaltres, ara mateix estic més contenta per saber... Per el que depararà el futur, no? Sí, exacte. Així que, bueno, ja està. Sí. This is the end. This is the end. My only friend. Això ha sigut Sotataules. Moltíssimes gràcies i ja està. Recordeu que si ara entreu al nostre Patreon podreu veure tot el que hem estat fent durant aquests anys. Hi ha coses molt divertides. Sí. La primera temporada va estar molt divertida. Sí. I la segona també, crec. Sí, aquesta tercera ha sigut més chill a nivell de Ha sigut Patreon. més Jenga. Sí. Jenget. Les altres dues era random as fuck. O sigui, molt guai. I això... I res, anava a dir ens veiem en el pròxim capítol, perquè és la costum, però no, perquè no hi ha pròxim capítol. Ens veiem per la vida. Si ens trobeu pel carrer, digueu-nos hola, que ens farà il·lusió. Ens trobareu per Sabadell segur, i per Castellar del Vallès també. Així que ja està. Ja està. Us estimem molt. Adeu! Molt bé, xavales. Però ja hemos acabado. This is the end. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend.